A partir d'aquest dimecres es pot visitar aquest gran mapa, situat al paviment del Passeig de Lluís Companys. D'aquesta manera, tothom està convidat a passejar pels carrers d'una Barcelona imaginària, que resulta de combinar la ciutat emmurallada del segle XVIII amb l'actual. Sembla que aquesta és una manera, diguem-ne, d'acostar la commemoració a la ciutat de Barcelona, perquè també ens ajudem a fer una idea de l'escala de la ciutat del segle XVIII i podem comprendre també, diguem-ne, amb una escala que ens sigui accessible el que va passar durant la batalla i durant el setge de 1714. Jo crec que això pot ser una mena de punt zero de tothom que vulgui disfrutar de la Barcelona del tricentenari. Aquest mapa, que vol convertir-se en una visita indispensable pels interessats en el tricentenari, conté doble informació. Per una banda, mostra com era la ciutat a principis del segle XVIII i per l'altra, dona informació sobre les activitats que se celebraran durant els propers mesos. Hem intentat, amb diferents colors, identificar quins són els edificis de la Barcelona del 1700 i, per altra banda, quins són els nous traçats de vials i d'obertures que s'han fet de nou. S'identifica molt clarament la part on es va destruir la Barcelona del 1700 per construir la Ciutadella, i llavors apareix el color taronja com a predominant, i a la banda del Raval apareix els colors verds, on s'identifiquen els edificis amb un verd més fosc i els carrers nous amb un verd més clar, però que en el fons la idea és representar els horts que hi havia en aquests moments. Tota aquesta informació es podrà consultar a partir d'octubre a través d'una aplicació per a dispositius mòbils. Aquest apartat que diu foto 1714, ens apareixeran una sèrie de personatges, d'acord? Amb els quals nosaltres ens podem fer fotografies també. I aquestes fotografies, o bé guardar-les, desar-les en el nostre rodet de l'smartphone, o bé enviar-les a les xarxes socials. El mapa de 200 metres quadrats i en el que hi caben un centenar de persones a la vegada es podrà visitar al llarg dels propers mesos.